m'acaba de robar el discurs. Ja s'ha acabat. I després ja cadascú que segueixi, bueno, ja us ho van dir malament, fem un documental sobre 40 anys de comedians, hi ha molts passatges que han sortit moltes persones, la majoria dels que esteu aquí sou actors que sou comedians i volíem fer un plano final del documental on tothom pogués sortir i on la càmera com a mínim anés veient les cares de tots els que sou aquí. I ja està! Por banco. Vale. ¿Sí? 3, 2, 1, acció!